Pues res, contents per la victòria d'ahir contra el País Basc, que vam guanyar 3-2, i avui tenim la pedra de la Comunitat Valenciana, que ho donarem tot i a guanyar, o sigui, no hi ha una altra, no queda una altra. No, Josué? Tenim molta confiança amb els nostres jugadors i ho donarem tot, com sempre, per la nostra selecció. Som-hi, Catalunya! Hola, pues estem una mica tristos perquè no hem assolit l'objectiu que era tornar a primera categoria. Sabíem de la dificultat, teníem unes semifinals contra la Comunitat Valenciana, ho hem intentat, l'equip ha donat el màxim i per molt poquet no ho hem aconseguit i finalment hem quedat a la tercera posició. Així que res, l'any que ve ho tornarem a intentar per intentar tornar a pujar a primera. Ens veiem, moltes gràcies. Bones, pues res, una llàstima. Hem perdut 3-2 contra el València, hem tingut moltes possibilitats de guanyar tots els partits, molt igualat, però han caigut a la nostra banda i res, l'any que ve intentarem tornar a intentar-ho per pujar a primera divisió. Doncs bé, jo acabo de sortir de jugar, he jugat amb l'Aromí un partidàs contra l'Edu Alonso i l'Àlex Arroyo, que són uns cracs, i res, nosaltres ha sigut duríssim. El primer l'hem perdut 7-6, ha sigut superigualat, i després anàvem 5-6 a dalt al segon, s'estava tornant llarguíssim, però malauradament ja havíem perdut l'eliminatòria i així que els rivals han decidit abandonar, però estava sent un partit que ho he passat molt bé. El primer any que he pogut debutar amb la selecció no m'ho hagués esperat mai quan vaig començar a jugar a pàdel i realment estic al costat d'uns cracs i sobretot unes grans persones i espero que estar durant molts anys donant guerra i visca Catalunya. Hola a tots, soc el Roger Aromí, estem aquí a Galícia, que acabem de disputar la semifinal contra València. No hem pogut passar a l'eliminatòria final, ja que hem perdut amb l'equip sencer per 3-2, però content d'haver tret el meu punt amb el meu company Ferran Insa i res, a seguir entrenant i moltes gràcies a la federació per comptar amb mi per aquest torneig. Hola a tots, acabo de jugar el meu partit de semis, he guanyat amb l'Ari 6-2-6-4 contra València, ara mateix anem 3-0 dalt, passem a la final, demà contra Extremadura i aviam si donant-ho tot podem guanyar el campionat. Hola, soc la Marina Guinart i la meva companya Núria Rovira i acabem de guanyar un partit bastant dur, la veritat, 7-6 tercer. Hem començat amb molt bones sensacions, era un partit que tenia molta il·lusió de jugar perquè volíem jugar juntes, però se'ns ha liat una mica amb match point al segon set, però l'hem aconseguit treure. Ella era la primera vegada que competia en 5 mesos i crec que ens ho hem tret bastant bé, hem sabut competir en tot moment i supercontentes. Què opines? Afegir, ja, ho ha dit tot, em sembla. Jo tenia molt contenta de jugar amb la Marina, que feia molt temps que ho cremàvem, que sortís algun dia. He estat fora de la competició molt temps i la Marina ha jugat molt. Res més a dir. Gràcies. Núria, tenint en compte que acabem de guanyar 5-0 contra la Comunitat Valenciana, quines creus que han sigut les claus de la victòria? Primer de tot, estem molt contentes i això s'ha de celebrar. Això primer de tot. I segon, la veritat que les claus de la victòria, tot el mèrit hem de dir que és de les jugadores. Nosaltres estem allà amb elles, els hi donem suport. Hem fet una bona combinació de jugadores, també. Exacte, tot s'ha de dir. I la veritat que s'han deixat la pell a la pista, són totes unes guerreres i unes jugadores gegants, les que ja estan encombrades i el que ens ve per davant d'aquestes joves promeses. I res, ara toca celebrar-ho, també pensant en la final, perquè ja que estem, anem a guanyar el campionat i ja està. Moltes gràcies. Bueno, pues hoy hemos ganado a Lorena Figueras y Jess Castellón, un partido la verdad que bastante duro, 7-6, 6-3.
Y bueno, nosotros hemos debutado como pareja y la verdad que súper contenta de haber hecho un buen partido y más contenta todavía de ganar la eliminatoria 5-0 y estar otra vez en primera. Yo sí, yo igual, estoy muy orgullosa ya que es mi segundo partido jugando con la selección catalana y jugar al lado de Marta Barrero es todo un placer, así que estoy muy contenta por todo el partido y cómo ha ido el torneo, que ya estamos en la final y mañana darlo todo. A tope mañana. Bé, doncs hem acabat les semifinals de les noies. Crec que estem molt contentes perquè això ha suposat que tornem a estar a primera. La veritat és que ha estat una eliminatòria molt equilibrada, malgrat el resultat final hagi estat 5-0. Quan els nois, malauradament, no han pogut passar demà a la final i es quedaran al tercer lloc, és perquè no acabaran jugant al tercer i quart lloc perquè l'altre equip no pot participar, decideix no participar. En general, una experiència molt positiva, cansat, això sí, també la meva veu reflecteix, però com sempre molt orgullosos i molt orgulloses de tots els jugadors, de com intenten donar el màxim de les possibilitats que tenim. Agrair als seleccionadors i les seleccionadores, la Núria, la Sílvia, el Josué, l'Àlex, pel compromís, per tota la feina feta. I a nivell de federació, doncs bé, una mica contents per la femenina, el masculí doncs s'ha intentat, com he dit, i bueno, un altre any intentarem que puguem estar tots a primera. Agrair també al Felip, al president, que ha pogut estar aquí amb nosaltres tots aquests dies, i res més, demà gaudir de la final i espero que ja que estem a la final poder guanyar-la.